Hola, bona tarda. Res, una miqueta per explicar... Volia explicar l'atac aquest que tenim, que s'està fent bastant a TH10, de bolos i bruixes. I res, és una mica diferent, o el faig jo una mica diferent amb el que es fa amb TH9, i crec que és bastant eficaç, almenys per fer dos estels. Fixeu-vos una mica el registre, com estem farmejant: 100%, 78%, 100%, 100%, 99%, 100%, 99%. És un registre que, vamos, no es falla pràcticament mai a fer dos estels, i bastant eficaç per fer coses potents. Fixeu-vos una miqueta, La idea són fens maques, són aldees que són bastant potentetes per fer 100%, Però bueno, quan hi ha inferns amb mono, doncs també ajuda, I bueno, segur que ja veieu, aquí també alguna ballesta que hi és, aviam. Però bueno, perquè veieu una mica la idea. Més que res vull ensenyar una mica el concepte de com ataquem, no? Dos golems de protecció als laterals, vale? Tres bruixes i tres bruixes per banda, en aquest cas, Hi ha alguna variant, I ens reservem amb rei, boleros al castell, portem boleros 3 per ser una mica més potents al centre, i tirem. Aquí en aquest cas només porta un salt, llavors només porta un salt, la primera part l'hem de fer amb uns rompes. Porto 3 rompes, vaig molt just, però bueno, com que és per farm, doncs bueno, anem així, no? Llavors què fem? Assegurem amb una ràbia davant, veieu? Fiquem una ràbia davant, llavors els rompes, quan entrin, patapam, o sigui, és difícil fallar. Llavors la següent ja és amb el salt, llavors el col·loquem aquí, i està netejat una mica per entrar tot. Els bolos en línia, bruixes, i bueno, bàsicament és bastant senzillet, No és d'aquests atacs una mica per mancos, i bueno, perquè una miqueta la idea. Aquí la ràbia li donem aquí en aquesta zona per rematar l'altre infern, i en aquest cas planem i tot una aldea bastant forteta, xanet forteta. Anem a veure si tenim temps. Aquest és un 78%, amb la mateixa idea. Fixeu-vos, són aldees, fixeu-vos, per fer dos estels, doncs assegurem. Golem aquí, amb això, golem allà, bolos, bruixes, 3 i 3, 3 i 3, rei al mig, boleros al centre i reina. Reina, aquí em sembla que em despisto, ara la tiro una mica més enrere. Fico la ràbia abans, tiro els 3 rompes i obrim aquí, en aquesta banda d'aquí. Al tirar la ràbia assegurem bastant. Salt a la zona de l'infern i estem a cuina. Estem a cuina amb bastanta potència. Inferns 3 en aquest cas. Aviam, no planarem, però assegurem una aldea bastant forta, Repasso ràpida, a càmera ràpida, perquè bàsicament això, una vegada el restirat, no té molta història, Tercer, un pleno. Anem a veure el pleno. Seguim amb la mateixa història d'un sol salt, Inferns, aldea maca, Fixeu-vos. Vinga, i és un altre pleno. Golem, bruixes, bolos i bolos, i al centre. Rabiem, tirem els rompes i entrem a cuina. Salt on volem, una mica perquè entri a tota la profunditat, i partim l'aldea. No té molta història. Aquí la reina se'ns en va, que si hagués a buscar castell i tot això, doncs sempre es dificulta, però bueno, és només veure, vull ensenyar-vos la idea. Perfecte. Plenito. Un últim. A veure si teníem una altra versió que es portava dos salts abans. És que fa dies que porto un sol salt, Bueno, va, anem a veure aquesta. Aquesta és un 59, molt poquet, Aquí és que em porto dos variants, a veure... Bueno, a veure, va. Aquí és que és un TH 11. Per això faig un 50, però fixeu-vos, per TH 11, un TH 11 molt suavets. Però bueno, el mateix, la mateixa idea. Aquí porto dos salts, i no portava tants rompes i lletges. Doncs entrem. Segon salt. I pa dentro.
i la reina ens entra una mica de sort. Hauríem d'haver fet més ample, però l'aldea tampoc ens ho permetia i segurament tindria molt recurs i bueno, hem pogut atacar-la. Però fixeu que aquesta per un TH11 per fer 2 estels funciona. Bueno, anem a mirar un altre. Atac. No, 50 i pico. Anem a veure el 83% aquest. Aquí ja són amb miners. Bueno, llavors ja està. Us ensenyo algun altre més, un 99. Vinga, aquest 99. Tornem al Dees Forta. Sempre intento, a més, em fan competir i que sigui prou forteta l'aldea, tampoc. M'enteneu una mica perquè sigui prou decent. En aquest cas hem fet això, a una banda i aquesta altra banda, i de sempre. Aquí els rompes tampoc ens serviran de massa, entrarem en directe a cuina, però no fem el mateix rabiem, perquè ja ens interessa una mica velocitat aquí. Sal, cura, ràbia una mica al centre, i l'última ràbia la guardem una miqueta a vegades, depèn una mica on ens faci falta. En giret, vale? A veure si això ens pot ajudar a lligar aquest tipus d'atac, perquè, bueno, ja us dic, per assegurar els primers atacs ens seria molt bo aquest tipus d'atacs. Fixeu-vos, 90 i pico en aquesta aldea. Vale? Doncs vinga, va, que fins una altra. Vale, de macos.